Nou fitxatge de l'Estia Menorca i toca, per tant, nou scouting aquí al podcast de l'Estia Menorca. El podcast de l'Estia Menorca. Què tal? Salutacions, benvinguts a un nou episodi del podcast de l'Estia Menorca, aquest podcast que dediquem al millor equip de bàsquet de Menorca i, per tant, del conjunt de les Illes Balears. Adrià Quatrecases, com estàs? Axel Camarasa, doncs molt bé, molt relaxat, després d'un cap de setmana sense lliga, sense competició, per tant, podríem dir, doncs hem descansat, no ens hem vist, no ens hem fotut la nostra dosi de bàsquet ni de primera FEP, doncs us equivoqueu. Us equivoqueu perquè el que hem fet és mirar-nos algun partit de jornades anteriors del Guipúscoa, que és aquest equip d'on prové el nou fitxatge de l'Estia. I és que si fa uns dies coneixíem la lesió de Finshot amb la parada de seleccions, se'n va anar a jugar amb Àustria, amb el seu país, amb el combinat nacional, i en un dels entrenaments, pum, un dit en l'aire. És que Àustria és un país complicat, Tu, per exemple, si jo et pregunto, qui coneixes nascut a Àustria? Sí, cap referent bo. No, digue'm, quanta gent coneixes? Quanta gent coneixes? L'Adolf. L'Adolf, i prou, no coneixes ningú més que hagi nascut a Àustria. És possible, Clar, llavors és un país que ja veus que porta males No drugues. exporta bons referents. No. Bueno, sí, Finshot, però ara se l'han carregat. Les finestres de seleccions ja ho solen tenir, aquestes coses. Si no ens lesionaven prou ja en la dinàmica d'equip, doncs hi hem d'afegir la lesió aquesta. El portarà, el tindrà fora dels terrenys de joc un parell llargs de mesos, perquè s'ha trencat un dit, insistim, i que, per tant, més enllà de la recuperació, diguem, física, fisiològica, després ha de tornar a agafar ritme de competició i d'entrenament, no? I que pugui estar exercitant-se. El cert és que el ritme de joc no sé si el podrà mantenir. Clar, el ritme de joc és diferent, però és veritat que no és una lesió d'aquestes que costa tornar, en el sentit de que físicament les cames les pots seguir treballant, pots seguir fent cardio, pots seguir fent... pots seguir corrent i, per tant, el cos no queda tan rovellat. No sé si és la mà de tirar o la mà de no tirar, però també és veritat que tant li fa, perquè tampoc és que tiri massa Finshot. Sí, no ho notarem. I l'altra curiositat és que s'ha fet la mateixa lesió que Pol Molins. Sí, no? Sí. No, em sembla que el Pol Molins era el polze i ell és, no sé si l'anular o un altre dit, però sí. A veure, això és qüestió de fer uns intercanvis. No? Vull dir, és com, quin dit et falta, saps? Un potato. Clar, canviar de peces. És a dir, et deixo el meu polze a canvi del teu anular o el que faci falta, no? El tema és que amb la baixa de Finshot, igual que va passar amb la baixa de llarga durada de Pol Figueres, el club s'ha mogut al mercat i ha incorporat un jugador. És Ignacio Rosa, un andalús de 26 anys, que prové de Guipúscoa, un rodamons, podem dir, de la categoria. Ha jugat en diferents equips. El cert és que fa un parell d'anys que potser no està al seu millor nivell i ara li arriba aquesta oportunitat de la mà de Javi Zamora, a qui ja coneixia, per mirar de recuperar el nivell. Tu t'has tragat un parell o tres de partits més recents d'Ignacio Rosa. Què et sembla? A veure, comencem per dir que... Precaució, no? Precaució, amic conductor. La primera cosa, anem a parlar del perfil, no? Perquè crec que és la primera cosa curiosa o, si més no, sorprenent. S'ha lesionat el Finshot, que és un 5. És un jugador que ha jugat la majoria de minuts de pivot, i que és una posició que fa moltes jornades que anem dient que és segurament la que ens balla més perquè no tenim intimidació, no tenim presència a la pintura i, per tant, això fa que la nostra defensa sigui de paper. Val? Sí, aquí venim reivindicant un 5 fa temps. Es lesiona Finshot i al senyor Adrià Quatrecases se li il·luminen els ulls, li comencen a caure llàgrimes en saber que el club va al mercat a cercar un substitut. És l'oportunitat. Però ens fitxen un 4. Un 4 puríssim, perquè Finshot havia jugat alguns minuts de 4 perquè quan no hi ha Vicedo, Galet no compta i, per tant, es va reconvertir a minuts, a estones, al 4, però per una qüestió de necessitat de l'equip, no per les seves característiques o el seu perfil, que és pròpiament d'un 5. Sí, i ens arriba un jugador que és claríssimament un 4,
és un 4 alt, cal dir-ho, medeix 2,07 o 2,06, però se'l veu corpulent, se'l veu en presència quan no està jugant. A la que el veus jugar dius, val, hi ha molta carcassa, però hi ha poc motor. Val? És a dir, altrament dit, té poca sang. És un jugador... Té poca sang. Sí. Val. No és una bola d'energia, que diguéssim. Val. No també és un intimidador... A l'equip ja tenim jugadors enèrgics. També en tenim d'altres que tenen orxata, però sí. Vull dir que no sé si era la característica principal aquest fet, no? El fet de tenir o no sang, el que determinés si s'havia d'incorporar un nou jugador. No, però sí que és veritat que jo tinc aquesta petita dèria amb que aquest equip el que necessita reforçar és la defensa, i una part de la defensa és intensitat i ganes i motor, no? I no és el cas. Ens arriba un altre perfil d'estilista, de jugador que li agrada molt tirar de 3. Val. Els partits que jo n'he vist que han estat 3 no n'ha fotut ni una. Val? Però això... Però se n'ha tirat a la mínima que podia, tirava, i això em fa pensar que deu ser un jugador que deu tenir bona mà i que simplement jo he enganxat una mala ratxa, però la mecànica és correcta i m'imagino que la confiança... Si tu no saps tirar, no tires tant. No tires. Val? Ja. Però precisament aquesta característica no és de lo que més va mancat a l'equip. No, per això. Per això els meus interrogants els començo a posar damunt la taula, no? En el sentit de és un altre perfil d'un altre jugador tirador, un altre jugador que no ens aportarà massa rebot, que no ens aportarà defensa, que no ens aportarà intimidació, ni ens aportarà joc interior. Bé. Què ens pot aportar? Doncs suposo que ens aportarà obrir el camp una miqueta més. Ens ofereix un relleu molt natural de Vicedo. Exacte. Jo vaig aquí. Jo crec que el moviment va en aquest sentit. Va en el sentit de... Quan Vicedo no ha pogut jugar per molèsties físiques i sabem que físicament és delicat, la posició de 4 ha quedat absolutament orfa. Clar. I aquí hem reivindicat que sense 4 l'equip no funciona. Quan ha tornat Vicedo hem notat una milloria en el joc extraordinària. Però potser el club, veient que Vicedo doncs, està delicat físicament, sabent que si no hi és ell no es compta amb Nico Galet, ha preferit reforçar aquest perfil, tenint en compte que pot ser una rotació bona, Ignacio Rosa, per molt millor rotació que no pas Nico Galet quan Vicedo hagi de descansar o no pugui jugar. I es confirma una vegada més que el club, no sé si està satisfet, però vull dir, dona per bo el joc interior actual, perquè hem anat 2 i 3 vegades al mercat i en cap moment s'ha reforçat la posició de 5. Per tant, dono per fet que amb això més o menys es va tirant o no hi ha opcions al mercat que compleixin les expectatives i que, per tant, s'opta per altres perfils. Clar, i si tirem ja d'especulació, i insisteixo, ara començarem a especular, val? O ja almenys jo començo a especular, què és? El fet de que tinguis una baixa per un període important, però no per tota la temporada, com és Finchot, val? És a dir, per tant... Ignacio Rosa fitxa per 2 mesos. Clar, que és al mateix temps que està de baixa Finchot. Però és veritat que si Finchot et torna i Ignacio Rosa t'ha funcionat, tens una situació bastant bona per dir, doncs potser el que sobra és Nico Galet. Talles a Nico Galet i a sobre alliberes un cupó d'extracomunitari. No, Nico Galet és Cotonou. Ah, vale. Sí. Els extracomunitaris són Jalen Conn i Littleson, per tant, és veritat. Si no, jo crec que ja faria temps que hauria estat facturat. És veritat. Per tant, no sé, aquí això ja és pura malícia, però podria ser que també hi hagués una mica de càlcul d'aquest. Imagina't que fitxes Nacho Rosa i et surt bé. No? Imagina't que de cop el tio desplega talent i es converteix en una peça útil. Llavors, et trobaries amb la situació de que la que et torna Finchot, que és un perfil que necessites a nivell de presència, a nivell de cos i a nivell de físic, t'has de carregar un jugador que t'ha anat bé. Bueno, d'aquesta manera tens l'opció de posats a tallar, potser podem tallar Nico Galet si no ha arrencat.
Insisteixo, són especulacions, però jo crec que els tirs van més o menys per aquí. Sobre Ignacio Rosa, Adrià, sempre que hi ha una incorporació mirem de fer un scouting. Sí. Avui hem anat a parlar amb Kiko Rocillo, és un dels membres del podcast Bajando al Barro. Són gent que segueix molt al detall tot el que passa a la primera FEP, són autèntics malalts de la primera FEP, tenen un podcast, fan YouTube, fan directes, fan de tot aquesta gent de Bajando al Barro, per tant, coneixen perfectament la trajectòria d'Ignacio Rosa, i això és el que ens deia Kiko Rocillo sobre la seva incorporació a l'Estia de Menorca, què pot aportar, punts a favor, diguem, mancances, defectes, quin pot ser el seu rol a partir d'ara a l'equip de Menorca. Respecto al fichaje de Ignacio Rosa por Menorca, bueno, creo que hay cierta coherencia. Es verdad que el jugador, las dudas que despierta vienen más por su nivel en los últimos tramos de etapa que ha tenido en la Liga, el Lourense, el Alicante sobre todo, que no terminó de encajar, el último en Guipúzcoa, que parecía que ha sido un movimiento donde tanto el club como él buscaban esa reivindicación necesaria para recuperar su nivel, porque, seamos sinceros, en Ignacio Rosa hay jugador, lo ha demostrado, ha sido un jugador no solo útil, sino un jugador importante, es un jugador que puede abrir el campo con garantías, es un jugador que puede aprovechar mucho los espacios y le falta ese plus de confianza. Dentro del argumentario del fichaje por Menorca, el factor a tener en cuenta es que no es un fichaje arriesgado. El riesgo es mínimo porque de momento es temporal, con lo cual te vale para probar un poco la valía si encuentra ese punto. Y sobre todo porque si el jugador da el nivel esperado, a lo mejor Menorca puede replantearse hacer un movimiento extra. Es decir, pues no sé si se deshacerse de Galet o, en su defecto, encontrar una nueva vía, ¿no? en esa posición, un poco con la fórmula que buscó con Vicedo, ¿no? Creo que con el potencial exterior que tiene Menorca, que es un equipo muy fuerte, con mucha pólvora en muchos puntos y muchas vías de anotación, y luego con la llegada de Zurbigen, que a campo abierto es un jugador importante, con mucha verticalidad y que encima tienes también a un jugador como McFadden, aprovechar esa gravedad que generan esos jugadores, a Rosa le puede dar la anotación pues a campo abierto o como espaciador de campo. Creo que ahí va a estar mucho de las garantías de Ignacio Rosa. Hay una posible opción de tener al jugador que a priori llega como sustituto de Finsot, un jugador que realmente, a mi modo de ver, había rendido muy bien en el 5, con lo cual también creo que también en la llegada de Rosa da esa alternativa para poder dar encaje a Sot en el 5 y tener a Ignacio Rosa como un jugador más abierto, que es lo que yo creo que se buscaba un poco con Galet, ¿no? Así sobre el papel. Entonces, bueno, con Ignacio Rosa tienes esa certeza, rendimiento inmediato porque la Liga la conoce, lo que le falta es ese plus de confianza que, por muy repetido que se haya dicho en los últimos años analizando sus fichajes, en clave de Rosa, no deja de ser una verdad, ¿no? Le falta encontrar ese hueco. Creo que Javi Zamora va a insistir mucho en su desarrollo, en su recuperación del mejor nivel, y en ese sentido creo que puede encontrar su entrenador, ¿no? Que yo creo que en los últimos años, no por mal trabajo de los entrenadores, sino por voluntad del jugador a lo mejor o por situaciones que no sabemos, a nivel sobre todo mental y confianza, pues el jugador no ha encontrado. Veremos si ahora encuentra su espacio, pero en cuanto a la conclusión del fichaje, podemos estar hablando de un movimiento de cero riesgo, como he dicho, de rendimiento inmediato, que es lo que se busca, y con ciertas garantías lo que puede ser en el medio y largo plazo, però en el corto i medio plazo, no? Curiós, eh? Sí, curiós sí. Perquè és veritat que no havíem sentit el missatge, estem gravant com immediatament després i coincideix en una mica en aquesta especulació que fèiem justament a la prèvia, eh? Curiós. Sí. Kiko Rocillo, el company de Bajando al Barro, que deixava sobre la taula aquests 3 punts, fitxatge de zero risc, de rendiment immediat i una mica també els dubtes en el sentit més psicològic o del jugador, no tant de característiques
tècnico-tàctiques, perquè és un tio que realment des de molt jove ha jugat a CB, ha jugat a Europa, ha estat internacional, i ha ofert molt bones prestacions. És només d'un parell d'anys cap aquí que ha baixat una mica més el seu rendiment, i per què no Menorca ser el seu lloc de recuperar aquesta pausa, aquesta tranquil·litat, no? Aquesta pau mental per poder tornar a rendir a un bon nivell. Al final no deixa de ser un jugador de 26 anys, que és jove i que en condicions normals estaria potser en el seu prime, no? En el moment àlgid de la seva carrera, i ha escollit Menorca, i també un tècnic que coneix prou bé com Javi Zamora per mirar de refer-se. És un canvi d'escenari, no? I això, jugadors que estan a vegades en això, no? una crisi, no? Potser una crisi d'identitat o una crisi de fe, no? A vegades també passa, jugadors que de joves despunten a la que arriben a aquesta edat en què ja representa que haurien d'estar consagrats i això, no? Doncs triomfant a ACB. Doncs es veuen que segueixen a primera FEP i que potser no tenen un rol principal, els hi entra una mica de pressió esportiva, no? De dir, escolta'm, potser allò que m'imaginava que podria arribar a ser, doncs m'hi quedaré amb les ganes, no? I això costa perquè és un pes que es va arrossegant. Un canvi d'escenari, canvi d'entrenador, canvi de territori, al final és una oportunitat per tornar a començar, no? De girar pàgina i d'estrenar full en blanc. Això, com diu el Quico, és de molt poc risc, no? És un contracte molt poc arriscat perquè el compromís és escàs, i si surt bé, suposo que es donen les condicions perquè hi hagi un interès mutu en continuar aquesta relació. El veurem debutar ja segurament aquest mateix cap de setmana. L'Hèstia torna a Vintaufa 49 dies després. Juguem contra el Zamora i una nova oportunitat de sumar la victòria. Zamora és 6è, porta un balanç de 5 victòries i 4 derrotes. Ho està fent molt bé el rival, i veurem si ja pot debutar. Segurament jo crec que sí, Ignacio Rosa, perquè ve de dinàmica de Zamora, el van tallar fa una setmana. Per tant, en teoria està en dinàmica d'equip i veurem com s'adapta. Era finestra de seleccions. Deixa'm fer un petit tas. Hi havia, a part de Finchot, que es va lesionar, com hem dit, amb la selecció, un altre internacional, Stad McFadden, amb Geòrgia, ha jugat 2 partits contra Ucraïna, va fer 17 punts i 2 rebots en 33 minuts de joc. Contra Espanya, 5 punts i 2 rebots, una assistència en 17 minuts. Contra Espanya no es va desgastar gaire, 17 minutets, van perdre de pallissa, i per tant... Descans. Arriba fresquet, clar, s'han de mirar aquestes coses. Perfecte. Però el calendari que tenim per endavant és força exigent, eh? Vull dir, tenim bastants partits. D'aquí a cap d'any tenim teca, no? Tenim teca, els podem repassar. Tenim Zamora, tenim Cantàbria, tenim Estudiantes, tenim Melilla i tenim Fuenlabrada. Bueno, una miqueta de tot. Una miqueta de tot, exacte. Melilla és a casa o a fora? Qui? Melilla és a casa o a fora? Melilla és al pavellón de deportes Javier Imbroda. Home, mític. Un 21 de desembre cap a Melilla, 21 de desembre, Quines ganes, no? Preciós. Ho, Melilla, que et diria que d'allà, el Pare Noel és d'allà, de Melilla. Justament, jo també. Sí, potser podran tornar amb els regals i la maleta plena. D'aquestes 5 jornades, Zamora, Cantàbria, Estudiantes, Melilla, Fuenlabrada, per copsar una mica l'ambient, perquè hi havia fa molts dies que no veiem bàsquet, i per tastar una mica el nivell d'encigalament, hem fet una enquesta per xarxes. Ah, sí? Què tal? Què diries tu? Doncs d'aquests 5 partits vam preguntar quants en guanyaríem. Sí. Si cap, si 1, 2 o 3 o més, que ja em va semblar agosarat. De flipats. Sí. No? Sí. I quina guanyat? Doncs 3 o més de la meitat de la gent. Carai! Hi ha hagut més d'un centenar de vots, Clar que sí. La gent està molt encigalada i jo crec que creuen que podem palmar contra Estudiantes. No, Estudiantes guanyarem. Guanyarem Estudiantes. No ho sé, però crec que els pronòstics és perdre contra Estudiantes i potser contra Fuenlabrada. Per tant, donen per fet que guanyem a Zamora, que guanyem a Cantàbria i que guanyem a Melilla. No, Estudiantes guanyem. Guanyem Estudiantes i Jalen Con fa 30 punts. Posats a dir, no? Sí, home, sí. S'ha de dir que d'aquests Cantàbria i Melilla són 13è i 14è, Vull dir, estan just immediatament per sota nostra. Sí. Estudiantes és 5è i Fuenlabrada és 9è. Nosaltres som 12ens, per tant... Però clar, jo com que mentalment jo crec que l'Hèstia Menorca d'enguany és un equip que és com a mínim 9è,
jo me'l miro amb aquest prisma. I, per tant, jugar contra el 14è els hem de tondar. Hem de guanyar fàcil. Sí. Mira, si creiem que creiem que la nostra posició és 9è, Sí. vol dir que només perdem contra Estudiantes, que és 5è, Fuenlabrada és 9è, per tant, allà seria el partit igualat, i els altres 3 no lo fundimos. Clar, per tant, una vegada més, la nostra audiència demostra la seva sabidoria i la clava. Guanyarem 3 o més. 3 o més. Abans de Nadal farem balanç de com ha quedat això. Ja et dic, primera cita aquest dissabte a Vintaufa, tornem a Vintaufa contra el Zamora. Abans d'acabar, deixem com sempre fer una menció especial als companys de l'Atau Menorca, que aquest dissabte proper, dia 13 de desembre, el SEIP Mare de Déu de Gràcia organitzen una de les seves trobades lúdiques i esportives. Però atenció, perquè aquesta és diferent, Ojo! Aquesta és amb bicicleta, és amb velo. Una jornada plena de moviments, circuits, joc i reptes per als infants sobre 2 rodes. Això sí, els que vulgueu participar, per inscriure-us, hi ha una cosa important que heu de tenir en compte, i és que heu de dur una velo. Sí. Si no, no hi podreu participar. És llàstima perquè jo hi anava a anar, però no tinc velo, només tinc un elefant, i per tant no podrà ser. D'aquí al dia 13 tens temps d'anar a inscriure't i al Mare de Déu Gràcia, de 10:30 a 12:30 del matí, aquestes trobades dels companys de l'Atau Menorca. Adrià, que vagi molt bé, que visca l'Èstia. Que visca l'Èstia i visca Menorca!